Sí. Avui per fi ha arribat el moment de demostrar el que vals i demostrar a la falla i a tots els que ara t'estan contemplant que este moment que ara vius és el que desitjaves tant. La teua il·lusió s'ha sentit molt valenciana per a ser, en tot honor, la regina de la falla. Des d'aquest moment podràs omplir les fulles d'eixe llibre imaginari que existeix en la memòria que conserva en la il·lusió i que quan s'acaba d'escriure es guarda molt dins del cor. Il·lusió transformada en fallera. Et desitges en nom de tots que siga este un gran regnat i dels teus somnis el millor. El teu gust per agradar farà que tot visca bé i qui te parla ja té motius per poder parlar. Lídia, ja ho estàs veient, així tenia que ser. Que ton espírit faller mereixia este moment. Mira, xiqueta, ta mare, orgullosa que no cap. Uy, no, la figa li fa mal més. Que ample està, i del novio ja ni parlar. Enguany està que no cap. Després d'esta nit, soc altre, soc artista consagrat, i tot per tu, per una gran fallera. Morena i dona sense igual, fallera de gran prestigi, d'elegància, senyorial, de bellesa inigualable i de somriure sense igual. En eixos ulls que denoten alegria i felicitat. Mirant la teua figura i el don que Déu t'ha donat, nostres fallers i falleres orgullosos de tu estar. I en la falla Els Medianers t'has fet fallera i talla mundial. Tu, entre tantes dones, la millor. Enguany tens l'ocasió, Lídia Martínez Rodríguez, de ser nostra fallera major. Muy bien.